Molt honorable president, honorable consellera, rectora magnífica, president del Consell Social, secretària general, rectors magnífics, presidents dels Consells Socials, autoritats, secretari general d'Universitats i Recerca, persones distingides, senyors i senyores. Bona tarda a tothom. L'any 1996 es va crear la distinció Jaume Vicens Vives a la qualitat docent universitària, un guardó consolidat en el nostre sistema, ja que any rere any reconeix l'excel·lència en la tasca que duen a terme els docents de les universitats catalanes. L'import és de 20.000 euros per cadascun dels guardons en les dues modalitats, que s'hauran de destinar a projectes d'innovació o de millora docent, a decisió de les persones que rebin la distinció. Vistes les candidatures presentades pels Consells Socials de les Universitats Públiques o pels òrgans anàlegs de les Universitats Privades de Catalunya i consultades persones a personalitats de prestigi reconegut, a proposta de la consellera d'Empresa i Coneixement i d'acord amb el Govern, el senyor Joaquim Torra i Pla, molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, signa el decret 192/2008 de 28 d'agost de la concessió de la distinció Jaume Vicens Vives a la qualitat docent i universitària, en el qual decreta article 1.1 atorgar la distinció Jaume Vicens Vives com a premi col·lectiu al campus d'Arqueologia i Paleontologia de la Universitat Autònoma de Barcelona pel seu projecte docent per la conservació, l'estudi i la difusió del patrimoni arqueològic i paleontològic català en col·laboració amb el territori i pel seu objectiu de consolidar els jaciments arqueològics com un espai docent i de recerca que ha esdevingut un element dinamitzador del patrimoni del territori i un pol de transferència de coneixement. Recull la distinció el degà Joan Carbonell Manils. Punt 2. Atorgar la distinció Jaume Vicens Vives com a premi col·lectiu al projecte de la Universitat Pompeu Fabra HALLAB, UPF, una iniciativa per promoure l'aprenentatge informal interdisciplinari, per la seva iniciativa docent pionera i innovadora, que té per objectiu fomentar interaccions socials en diferents nivells, més enllà del marc de les assignatures, plans d'estudi o de l'espai aula, orientades a la millora de l'aprenentatge informal, interdisciplinari i de competències transversal i l'ocupació de l'estudiantat durant el procés formatiu. Recull la distinció la professora Davínia Hernández Leo. Punt 3. Atorgar la distinció Jaume Vicens Vives com a premi col·lectiu als tallers de robòtica submarina de l'Escola Politècnica Superior de la Universitat de Girona per la seva tasca de divulgació científica i de foment de les vocacions tecnològiques i d'enginyeria entre els estudiants universitaris i de secundària, que es du a terme mitjançant tallers pràctics, utilitzant eines com la robòtica i la programació, per fomentar el desenvolupament de la creativitat en els joves. Recull la distinció el professor Xavier Cufí Soler.
1.4. No, no, no. 1.4. Atorgar la distinció Jaume Vicens Vives com a premi col·lectiu al projecte de la Universitat Rovira i Virgili Horts Socials, l'educació ambiental per a la innovació social, pel seu caràcter transformador, innovador i interdisciplinari, que comporta l'oportunitat de generar un coneixement pràctic i reflexiu més enllà de les aules i que genera experiències d'aprenentatge social i ambiental, de reforç de les competències de responsabilitat social i les habilitats i les capacitats personals que promouen la proximitat de la universitat amb l'entorn social i el seu compromís amb els objectius de desenvolupament sostenible. Recull la distinció la professora Susana Borràs Pentinat. Article 2. 2.1. Atorgar la distinció Jaume Vicens Vives com a premi individual al senyor Pere Pascual Igaínza, professor del Departament de Matemàtiques de la Facultat de Matemàtiques i Estadística de la Universitat Politècnica de Catalunya, per la seva trajectòria docent en l'àmbit de les matemàtiques dirigides a enginyers, estadístics i matemàtics, de la qual destaca l'acurada programació dels continguts de les matèries, que connecta les matemàtiques en el context de les enginyeries, així com la resta, com la seva tasca d'impulsor del Centre de Formació Interdisciplinària Superior, CEFIS, i de la càtedra Mir Puig. Recull la distinció el professor Pere Pascual Igaínza. Atorgar la distinció Jaume Vicens Vives com a premi individual a la senyora Diana Ferrer i Vidal, professora de Dret Financer i Tributari de la Facultat de Dret d'ESADE, Universitat Ramon Llull, per la seva tasca de renovació en la docència de les assignatures de l'àrea del dret tributari, connectant-la amb la realitat social en impartir-les des d'una vessant essencialment pràctic, cosa que fomenta l'aprofundiment en el contingut i ajuda a desenvolupar l'esperit crític i alhora flexible dels estudiants. Recull la distinció la professora Diana Ferrer i Vidal. Atorgar la distinció Jaume Vicens Vives com a premi individual a la senyora Teresa Sancho Vinuesa, professora dels Estudis d'Informàtica, Multimèdia i Telecomunicació de la Universitat Oberta de Catalunya, per la seva trajectòria consolidada en l'àmbit de la docència de les matemàtiques i en la cerca de la millora contínua en la planificació i la creació de recursos d'aprenentatge en línia d'assignatures de matemàtiques i la seva aplicabilitat a modalitats híbrides en universitats presencials i en l'ús de les analítiques de l'aprenentatge, Learning Analytics, per comprendre'ls i millorar-los. Recull la distinció la professora Teresa Sancho Vinuesa.